Hola, bon dia a tothom. Aviat es compliran 11 mesos de l'alliberament de les autopistes i ara es donen les circumstàncies per realitzar una comparació més precisa de com han canviat les vies per les que ens desplacem. La dificultat de l'estudi rau en que el darrer any de peatges hi va haver limitacions de la mobilitat, que a l'estiu ja s'havien acabat. Per aquest motiu vam triar el mes de juliol per anar a fer mesures, a peu de carretera, per mesurar els desplaçaments que es realitzaven. A la zona del camp hem mesurat el trànsit a les vies AP7, A7 i N340, en un total de 9 punts. Les mesures s'han realitzat el primer dilluns i dimarts del mes de juliol del 2021 i del 2022, tenint especial cura en fer-ho a la mateixa hora, perquè les condicions siguin al màxim de similars. A part de mesurar el trànsit horari, hem calculat per a cada via el nivell d'utilització que té. Els nivells són els de la taula que teniu al davant. Les vies es dimensionen per tenir un nivell d'utilització C. Si després a la pràctica el nivell real és A o B, la conducció es pot fer a la velocitat genèrica de la via, amb poc perill d'accidents amb altres vehicles, perquè n'hi ha molt pocs. A partir dels nivells E i F, es considera que hi ha molts vehicles i moltes interaccions entre ells, que es tradueixen en què s'ha d'anar amb més precaució, reduir la velocitat i en general augmenten els accidents. El primer punt que hem estudiat és el tram d'AP7 entre Cambrils i Vilaseca, aproximadament on es va construir el peatge troncal el 2020, i es va endurcar el 2021. Aquest és un tram d'autopista amb 2 carrils per sentit. Quan hi havia peatges, sols hi passaven 1.300 vehicles hora i estava infrautilitzada, perquè el seu nivell de servei sols arribava al 22%. Ara que s'han tret els peatges, el trànsit ha augmentat un 42%, però com que partia d'un nivell molt baix, el nivell d'utilització actual és sols del 31%. En aquesta gràfica podem veure com ha evolucionat el trànsit en aquest tram des de l'any 2000, i comparar l'actual amb el dels anys precedents. Com podem veure, entre els anys 2001 i 2008, el trànsit va ser superior a ara, que és gratis. El següent punt que hem mesurat és just al costat, a l'autovia A7, que es troba a uns centenars de metres. Aquí hem detectat que amb l'alliberament dels peatges hi ha hagut una reducció del 43% dels camions i autobusos i una reducció del 6% dels cotxes i motos. Aquesta reducció ha fet que l'A7 hagi passat del nivell de trànsit dens al nivell de trànsit equilibrat. Si comparem el trànsit de l'A7 amb el de l'AP7 entre Cambrils i Vilaseca, veiem que durant tots els anys que tenim dades, l'A7 ha tingut que suportar aproximadament el 75% del trànsit del corredor del Mediterrani i l'autopista sols el 25%. Concretament, un mes abans de treure el peatge, l'AP7 sols portava el 28% del trànsit i l'A7 havia de carregar amb el 72% restant. El que representa que l'autovia, amb els mateixos carrils que l'autopista, portava 2 vegades i mitja més trànsit. Ara, una vegada tret el peatge, s'ha repartit més equilibradament el trànsit entre les dues vies. D'aquestes dades també veiem que entre les dues vies, el 2021 passaven 4.940 vehicles i que aquest 2022, amb la recuperació del turisme i haver deixat enrere les mesures Covid, el trànsit global ha augmentat un 4%. Això ens fa pensar que els increments i les disminucions de trànsit que hem observat, un 4% correspon a l'augment generalitzat de trànsit i la resta a haver tret els peatges. El següent punt que hem mesurat és el pas de l'A7 per la ciutat de Tarragona, un tram que abans sempre estava congestionat i que es va reduir la velocitat a 80 km per hora. En aquest tram hem observat una disminució del 18% dels vehicles lleugers i d'un 56% dels pesats. Aquesta disminució ha fet que la via passi d'un nivell de trànsit dens a un nivell equilibrat. El següent punt on hem mesurat és a la part alta dels boscos de Tarragona, on l'AP7 i l'A7 passen a tocar. En aquest tram, l'AP7 té 3 carrils per banda. Ha passat de portar 3.600 vehicles per hora a portar-ne 4.600, el que representa un increment del 28%, i el nivell de servei ha quedat en un 49%. A l'A7, que està just al costat, el trànsit ha disminuït un 22%, amb una destacable disminució del 56% dels vehicles pesats que utilitzaven aquesta via, que no porta a cap zona industrial i que acaba abruptament en una nacional limitada a 80 km per hora. Si sumem les dades de trànsit de les dues vies del corredor, veiem que ara la major part del trànsit passa per l'AP7 i que per l'A7, que està inacabada, sols hi passa el 28%. Aquí també obtenim que d'un any per l'altre el trànsit ha augmentat un 4%. El següent dia vam pujar a mesurar el tram d'AP7 d'Altafulla. D'un any per l'altre hem mesurat un increment del 19% de trànsit a l'autopista
i el seu nivell de servei està en un nivell equilibrat del 42%. Sense moure's de lloc, hem mesurat just al costat, a la N340. En aquesta via hem detectat una disminució del 71% dels vehicles pesats i una disminució global de trànsit del 45%. El seu nivell de servei ha millorat en 2 punts, passant de cop de dens a fluid. Cal destacar que aquesta via és l'única de l'estudi que ha augmentat la seva capacitat, degut a que hi havia un canvi de sentit que el 2022 ha perdut la seva funcionalitat, a l'haver aconseguit els veïns de Brises que es reobrís la rotonda de Torredembarra. En aquest tram d'N340, entre el final de l'autovia 7 i la rotonda de Torredembarra, s'han produït en 10 anys 13 sinistres mortals, per un tram de sols 5 quilòmetres i una misèria de vehicles. Si mirem els punts quilomètrics on s'han produït, es concentren al lloc on de 4 carrils es passa 2 i el tram on s'havia de fer el canvi de sentit. Quan sabem que passaria, perquè així ho anticipaven els estudis de foment, es va tallar la rotonda de Torredembarra. El que es va fer en aquest tram per afavorir les entrades i sortides de l'autopista i no invertir el necessari per acabar l'autovia 7 va ser augmentar per 150 la mortalitat de les persones que anaven per la nacional paral·lela a l'autopista. També hem observat els vehicles que han deixat d'utilitzar 3 dels 4 accessos de l'autopista a la rotonda de Torredembarra. Com es pot veure, d'un any per l'altre hi ha una important disminució de vehicles que utilitzaven la rotonda. Els nostres càlculs xifren en 2,7 milions de vehicles anuals els que han deixat de col·lapsar i provocar accidents a la rotonda des que s'han alliberat els peatges. I fins aquí les dades crues i dures. No volem marxar sense mirar com ha evolucionat el trànsit en el tram d'AP7 d'Altafulla els darrers 20 anys. Com podem veure, els anys amb més trànsit van ser el 2007 i el 2008, i ara, fent-la gratuïta, el trànsit està un 8% per sota d'aquells anys, que cal recordar que llavors sols tenia 2 carrils i no 3 com ara. Fins aquí aquesta informació, que esperem que us sigui d'utilitat i que hem procurat que sigui el més completa i entenedora possible. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins una altra.